Desactivat el pla bàsic d'emergència municipal arran de la millora de les condicions meteorològiques. Els bombers fan a Terrassa una cinquantena d'actuacions per les fortes ventades sense lamentar cap desgràcia personal. La majoria de les actuacions han estat per netejar la calçada, retirada de branques d'arbres o revisió de façanes amb risc d'algun despreniment. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació que ha finalitzat aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'equip agarenc s'ha penjat un total de 19 medalles en les 3 jornades de competició. Només el gran favorit, el Club Natació Sant Andreu, va superar l'equip agarenc en la classificació per equips. Albert Puig va destacar en les proves individuals amb 3 medalles d'or. Premi Monconill honorífic per al director de cinema Juan Antonio Bayona. La seva pel·lícula, Un monstre em ve a veure, continua recollint premis després que fa només una setmana s'emportés 8 Gaudí. Ara han estat 9 Goya dels 12 als que aspirava. Què tal? Bona tarda. Terrassa ha desactivat el pla bàsic d'emergència municipal com a conseqüència de la millora de les condicions meteorològiques amb les fortes ventades que s'han acostat als 60 km per hora. Entretant, continua ingressat a l'hospital en estat greu un matrimoni terrassenc per la caiguda d'un arbre a Salou. En les últimes 24 hores, els bombers de la Generalitat han fet a Terrassa una cinquantena d'actuacions per les fortes ventades sense lamentar cap desgràcia personal. La majoria de les actuacions han estat per netejar la calçada, retirada de branques d'arbres, revisió de façanes amb risc d'algun despreniment o per assegurar tanques publicitàries, entre d'altres. Per la seva banda, el Centre de Coordinació de l'Ajuntament ha registrat més de 70 incidències que han requerit intervencions de la Policia Municipal i del Servei de Gestió de l'Espai Públic. Entre les més rellevants, al llarg de la nit, han caigut una dotzena d'arbres a diferents punts i s'han produït també alguns despreniments menors en façanes, com ara el Mercat de la Independència, on s'ha despenjat una petita porció d'arrebossat de la façana de la Rambla amb goleta. També una de les primeres mesures adoptades per l'Ajuntament la passada nit va ser tancar al públic preventivament al Parc de Sant Jordi. El parc s'ha reobert passades les 11 del matí després d'una inspecció dels tècnics municipals. A més, un total de 112 abonats s'havien quedat sense subministrament elèctric, però aquest matí ja l'havien recuperat i només queden 5 clients encara amb problemes. A Terrassa, les ratxes de vent més intenses començaven a registrar-se a partir de les 7 de la tarda de diumenge. La més forta d'aquest dilluns ha estat de 59 km per hora a les 5 de la matinada. D'altra banda, a Salou, un matrimoni de Terrassa es troba ferit greu després de la caiguda d'un arbre de grans dimensions a causa del fort vent. L'home de 60 anys està en estat crític i la dona de 61 es troba en estat greu. Tots dos continuen ingressats a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. El sinistre va passar a la tarda al passeig 30 d'octubre de Salou, en un lloc proper a l'Ajuntament d'aquest municipi tarragoní i on durant el dia ja havien caigut diversos arbres per les ventades. Canviem de tema. Sant Cugat, juntament amb els altres 17 municipis de la segona corona tarifària del transport metropolità, està en converses amb l'àrea metropolitana de Barcelona per integrar les seves respectives ciutats a la zona 1 de l'ATM. Les converses estan força avançades i la integració podria ser una realitat el dia 1 de gener de l'any vinent. Sant Cugat estudia integrar-se a la zona 1 del transport públic metropolità. L'Ajuntament està analitzant l'impacte que generaria a les butxaques dels santcugatencs entrar a la primera corona tarifària, ja que podria suposar un augment dels impostos a través d'una taxa metropolitana conjunta amb l'IBI. Nosaltres calculem que amb una família d'uns 4 membres i amb doncs un IBI mitjà, aquest increment de l'IBI li suposés el mateix que l'estalvi de butxaca que faria aquesta família amb, doncs, a través de les T10 que pogués utilitzar com a transport quotidià. En altres ocasions, Conesa havia descartat la possibilitat de sol·licitar la integració de la ciutat a la zona 1 de transport metropolità pel context de crisi econòmica i l'augment d'impostos que suposava. De fet, el 2015, Convergència i Unió va votar en contra de la moció del Partit Popular que demanava incloure Sant Cugat a la primera corona. No hagués sigut un moment responsable fer-ho amb anterioritat,
d'una manera superficial, sabent que això no podia ser una realitat. Per tant, el que no hem volgut mai és comprometre'ns a portar endavant una iniciativa que no tingués possibilitats reals de dur-se a terme. Segons l'alcaldessa, les negociacions amb l'àrea metropolitana de Barcelona estan avançades i la mesura podria entrar en vigor l'1 de gener de l'any que ve. La petició a l'AMB s'ha fet amb els altres 17 municipis que formen part de la segona corona. Terrassa ha recollit aquest cap de setmana signatures per a l'acollida imminent de refugiats a l'estat espanyol. L'ANC Terrassa, amb l'ajuda d'Obrim Fronteres Terrassa, ha desplegat tot un seguit de parades per recollir signatures pel manifest Volem Acollir. L'acte central ha estat a la plaça Vella. Terrassa ha escalfat motors aquest cap de setmana per a la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. L'ANC Terrassa per la Independència, amb l'ajuda d'Obrim Fronteres Terrassa, ha desplegat durant aquest dissabte i diumenge tot un seguit de parades per recollir signatures. Més d'un miler de persones han signat a la ciutat el manifest Volem Acollir i més de 3.300 ho han fet en tot el Vallès. Aquest diumenge al matí, a la plaça Vella, s'han pogut sentir els testimonis colpidors de Sílvia Belibó i Horacio Tamburini. Tots dos van haver de fugir de la dictadura argentina de Videla l'any 1976. En 76 ya se nos cerró el cerco, se llevaron a mi hermano, a su mujer, a un sobrino de mi mujer de 17 años, que nunca aparecieron, y nosotros ya tuvimos que irnos, ¿no? Y dejar nuestro hijo pequeño, porque nosotros conseguimos documentos falsos para hacer el del país para nosotros, pero para un bebé de 5 meses era imposible conseguirlo y lo tuvimos que dejar. Nunca dejo de pensar que de alguna forma también se torció mi destino. Yo nunca había pensado en venir a Europa ni nada. Y bueno, sí, dejas la familia, dejas todos los amigos, tus experiencias, todo lo que fue tuyo, pero y además necesariamente, aunque se viva de muy distintas, cada uno lo viva de distintas formas, hay una parte de ti que está en otro sitio, ¿no? Durant el matí hi ha hagut música. La narració del conte La Síria, a càrrec de Toni Masseguer. I allà, mica en mica, doncs, la gent l'anava ajudant amb una moneda, amb una altra. I s'ha llegit el manifest. Té competències en polítiques d'acollida i podria aplicar mesures per millorar-les i enfortir-les des d'ara mateix. Els organitzadors s'han mostrat molt satisfets amb les signatures aconseguides, però alerten. Sí que m'he trobat, i això m'ha preocupat molt, persones que rebutgen frontalment el fet de que vinguin altres persones aquí, que ja tenim prou problemes com perquè ens vinguin a prendre, entre cometes, les poques coses que aquí s'estan fent. Jo crec que és un efecte una qüestió molt preocupant de cara a tota la humanitat, a com ens estem desenvolupant com a col·lectiu, la societat. La recollida de signatures és l'esprint final per als dos grans actes de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra. El primer de tot serà el dissabte vinent, el dissabte dia 11, el gran concert pels refugiats al Palau Sant Jordi. El segon serà d'aquí 2 setmanes en la manifestació pels carrers de Barcelona. Una manifestació convocada pel dissabte dia 18 a les 4 de la tarda i amb la plaça Urquina Ona com a punt de trobada. El matí ha acabat amb els pilars dels castells de Terrassa i dels Minyons i amb l'enlairament de globus en honor a les persones refugiades. I us parlem ara de la nova cita amb l'expocerimònia per a les parelles que estan a punt de casar-se. L'expocerimònia, la Fira dels Nuvis del Vallès, ha arribat aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa amb l'objectiu d'ajudar les parelles que s'han promès i que ho volen tenir tot lligat per al dia del casament. Anells de compromís, viatges a mida, masies per a la celebració del casament o fotografies perquè tot quedi ben immortalitzat. L'expocerimònia, la Fira dels Nuvis del Vallès, ha arribat aquest cap de setmana al recinte firal de Terrassa. L'objectiu, ajudar les parelles que planegen casar-se en pocs mesos i que tots els detalls de la seva celebració els puguin tenir ben lligats. El juny ens van prometre i des d'aleshores hem començat ja amb la roda de, bueno, busquem, comencem a mirar, pressupostos... Sí, sí, tenim bastantes coses tancades, aleshores veiem a fer una mica el tafaner. Sí, fem xapes pels convidats o, no sé, cosetes. Sí, detallets, veniu a buscar més que res detallets. Sí. Les coses grans ja les tenim. Doncs, a veure, una mica de tot, perquè encara ho tenim tot molt malament muntat, no tenim res, necessitem el càtering, necessitem el vestit, necessitem, bueno, de tot una mica. Hem vingut a mirar més o menys què volíem, o sigui, què volia ella per la boda, els rams de flors, els anells,
les fotògrafs i sobretot vídeo, perquè era el que més portava perdut. Bueno, l'ha trobat, la veritat, l'ha trobat. La fira engloba molts sectors professionals, des de la fotografia a l'hostaleria, passant per la bijuteria i les agències de viatges. Fem el reportatge de foto i de vídeo, més que res perquè tinguin pues, un record per tota la vida. Oferim bodes low cost a 62 euros. Possibilitat d'escollir una masia que t'agradi, aquí a prop de Terrassa o per Neutral del Montseny. Nosaltres portem tot el tema d'animació, el que és el so, transformistes, karaoke, tot el tema d'espectacle dintre de la cerimònia. Aquest any l'Expo Cerimònia ha comptat amb més de 40 expositors, tant de Terrassa com de fora de la ciutat. Sempre dèiem que la gent buscava tota la informació per internet, però al final a les fires la gent li agrada estar cara a cara amb els expositors, que els hi presentin els seus productes i els expositors també oferir els seus serveis directament. Inclús empreses que organitzen tot el casament, que és el que s'està portant ara, empreses que es desplacen al lloc on tu vulguis fer la teva festa, per això hi ha les caravanes i t'organitzen l'esdeveniment a la teva mida, al teu gust i com vulguis. Després d'aquesta 24a edició, l'any vinent l'Expo Cerimònia celebrarà els seus 25 anys. Èxit del Club Natació Terrassa, que ha aconseguit 19 medalles i la segona posició en el Campionat de Catalunya de Natació, que s'ha celebrat a l'àrea olímpica de Terrassa. Només el gran favorit, el Club Natació Sant Andreu, va poder superar l'equip agarenc en la classificació de conjunt per equips. Albert Puig va destacar en les proves individuals amb 3 medalles d'or. Excel·lent collita del Club Natació Terrassa al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació, que ha finalitzat aquest diumenge a l'àrea olímpica. L'equip agarenc s'ha penjat un total de 19 medalles en les 3 jornades de competició. La millor jornada ha estat la de dissabte. A les 5 medalles del primer dia, el Club Natació Terrassa n'ha obtingut 8 més. Albert Puig, que no va competir en les finals de divendres, s'ha emportat el triomf als 50 metres d'esquena. La segona victòria de la delegació local ha arribat de la mà de Lautaro Rodríguez als 100 metres lliures. Puig també ha pujat al podi als 50 braça, quan ha compartit la plata amb el seu company d'equip, David Benítez, marcant al mateix temps. Els altres 2 metalls en proves individuals han estat els bronzes de Cintia Álvarez en 50 esquena i de Carla Campo en 200 metres papallona. També han pujat al tercer graó del podi els 2 relleus agarencs del 4x200 lliures. El Club Natació Terrassa ha completat el seu botí amb 6 medalles més en la jornada de diumenge. Albert Puig ha estat el gran protagonista amb un doble títol, a l'imposar-se als 100 esquena i als 50 metres papallona. En aquesta última prova, Snyder Rey ha estat bronze. El relleu masculí del 4x100 metres estils ha proporcionat la tercera victòria de la jornada. Cintia Álvarez s'ha penjat la plata als 100 metres esquena, mateix metall per al relleu femení del 4x100 estils. Molt contents a nivell d'equip, a nivell individual també molt content. I bé, això és el fruit del projecte del Miguel que va pujant i esperem que dintre d'uns quants anys puguem estar dalt de tot aquí a Catalunya, a Espanya i lluitar pel podi més alt. Contentos, satisfechos. Nos ha costado mucho entrar en competición, mucho más de lo que yo esperaba. Pero la verdad que el sábado, no sé si fue un poco la charla, que ellos vieron que era factible porque la diferencia eran 24 puntos solo. Y la verdad que el sábado fue una jornada espléndida, de las 3 la mejor. Y yo creo que de eso hemos vivido un poco, hemos mantenido la diferencia la tercera jornada que ha sido hoy. Y bueno, con el broche de los 2 relevos de 4x100 estilos, así que muy, muy, muy contento. L'excel·lent paper del Club Natació Terrassa, reflectit també en 31 places de finalista A, l'ha permès assolir el segon lloc en la classificació per equips, amb 2.522 punts, un dels grans objectius que s'havia marcat el club. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu, mentre que el Club Natació Sabadell ha completat el podi. El Terrassa Futbol Club veu com les places de play-off d'ascens s'allunyen a 4 punts després de no passar aquest diumenge de l'empat a 1 al camp del Palamós. L'equip d'Agustín Baca segueix sense aconseguir un segon triomf fora de casa, tot i que aquest cop ha estat molt a prop. Els agarencs han tastat la seva pròpia medicina i en aquesta jornada han estat els empordanesos els que han empatat en temps afegit, evitant així la victòria visitant. Marc Del Val ha pogut avançar el Terrassa Futbol Club, tot i que la superioritat visitant s'ha transformat en el gol al minut 37. Una gran acció de Joan Grassa la finalitza Belillas amb el 0-1. Ortega, molt segur sota pals, pràcticament no ha hagut d'intervenir davant un Palamós molt innocent en atac. En el segon temps, el Terrassa ha continuat dominant i Belillas ha tingut més d'una oportunitat per ampliar el marcador.
Els empordanesos no han reaccionat fins al final. Primer Agi ha rematat el pal i en l'afegit Medina ha salvat un punt per al seu equip. Diumenge, derbi vallesà a l'Olímpic contra el Cué, el Sabadell B. I més futbol a la primera catalana. Per fi el Sant Cristòbal trenca la ratxa negativa de 4 jornades sense conèixer la victòria. En aquesta ocasió va guanyar per la mínima 1-0 davant del Vilaseca en un mal partit marcat pel fort vent. Diuen que les dinàmiques en el futbol són molt importants. Doncs el Sant Cristòbal n'acaba de trencar una de negativa. Portava 4 partits sense guanyar després d'un inici de Lliga espectacular. L'equip d'Oliver Vallabriga ha sumat 3 punts davant el Vilaseca en un partit poc vistós i molest pel fort vent que bufava el municipal de Can Anglada. Adri ha hagut de sortir en una de les primeres aproximacions dels visitants. El Sant Cristòbal ha trobat perill en la pilota aturada, com en aquesta ocasió que Ao no encerta a rematar. Els agarencs haurien pogut marcar en una jugada de pati de col·legi que al final se'n va per poc a la dreta de la porteria vilassecana. A la segona part, el Sant Cristòbal ha sortit disposat a buscar la victòria i els nervis també es feien notar a la banqueta. Els de Can Anglada buscarien les accions aèries per desencallar el partit. En una d'elles arribaria el gol, a només 10 minuts per al final. Una falta picada a la banda esquerra l'acabaria rematant entre Rui Gama, que acabava d'entrar al camp, i Uri Benito en pròpia porteria. Los partidos van a ser difíciles y hoy era importante, más que nada, por cortar una racha mala de 4 partidos sin poder ganar, y era importante cortarla ya. La semana pasada, esta, la que viene, bueno, hemos conseguido 3 puntos, un partido muy luchado, muy sufrido. Ellos es un equipo físicamente muy fuerte, plantean un juego muy directo, con jugadores muy grandes. Nosotros no nos hemos acabado de adaptar de todo el juego, con el aire también. Pero bueno, al final hemos marcado un gol. La semana pasada nos chutaron una vez, nos marcaron. Nosotros tuvimos 5, no la metimos. Hoy hemos tenido 1.5, la hemos metido y ellos 0 y hemos ganado, que es lo importante. El Vilaseca ha intentat empatar els últims minuts, però amb poc encert. La victòria deixa els parroquials tercers a un punt del segon, el Sant Boià. El madrileny Carlos Llavador aconseguia la victòria de la prova de la Copa del Món satèl·lit d'esgrima que s'ha celebrat a Terrassa. Una 70ena de tiradors de 28 països han participat en aquesta competició. El madrileny Carlos Llavador ha guanyat la prova de la Copa del Món satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut, que s'ha celebrat aquest dissabte al pavelló de Can Jofresa. Llavador ha anat de menys a més durant la competició. Després de perdre una pool, el tirador madrileny s'ha imposat en tots els combats fins plantar-se als quarts de final. En aquesta eliminatòria s'ha desfet de l'argentí Nicolás Marino, mentre que en semifinals ha derrotat l'anglès Rhys Melia. A la gran final, Llavador s'ha trobat amb un altre favorit al títol, l'italià nacionalitzat turc Martino Minuto. Minuto ha arribat a la final després de superar el letó Lucas Teteris i el cipriota Alex Tofalides en quarts i semifinals respectivament. A la final, Llavador s'ha imposat amb claredat per 15 tocats a 9. Hemos estado esta semana entrenando en el CAR de San Cugat para preparar esta competición, para coger puntos para el ranking internacional, para ir subiendo. Había un nivel alto, estaban gente fuerte, gente que algunos han estado cerca de ir a la Olimpiada, y la verdad que tirar con ellos y poder ganarles y te da experiencia, te da fortaleza mental para decir yo también puedo ganar. Melia i Tofalides han compartit el tercer esglaó del podi. L'organització fa una valoració positiva, ja que era la primera vegada que acollia una prova internacional en categoria absoluta. Teníem una mica de por de la resposta. Ens hem quedat sorpresos amb la participació, perquè ha sigut d'inici de 70 tiradors i no és habitual, quan es canvia la categoria d'una prova, que hi hagi tan bona rebuda. Per tant, estem molt satisfets. Prop d'una 70ena de tiradors procedents de 28 països s'han donat cita en aquesta prestigiosa competició, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, conjuntament amb la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima. Paral·lelament a la Copa del Món satèl·lit, diumenge es va organitzar a Can Jofresa l'Open Internacional Terrassa 2017. Constava de 2 proves, floret masculí i femení absolut, puntuables per al rànquing nacional espanyol i també per al circuit europeu sub-23. Hi ha hagut domini rus a la competició masculina. Marat Bakirov s'ha imposat en la final al seu compatriota Dmitri Tromifau per un ajustat 15-14. El podi l'han completat el madrileny Luis Alfonso Delbergue i el també rus Eugeni Lomtev.
A la prova femenina, el domini ha estat italià. Martina Simigaglia ha guanyat clarament a la també italiana Marta Camilletti per 15 tocats a 9. El tercer grau del podi l'han compartit dues esgrimistes espanyoles, la madrilenya Maria Teresa Díaz i la gallega Maria Mariño. Premi Moncunill honorífic per al director de cinema Juan Antonio Bayona. La seva laureada pel·lícula, Un monstre em ve a veure, continua recollint premis després que fa només una setmana s'emportés 8 Gaudí. Ara han estat 9 Goya dels 12 els que aspirava. El monstre de Bayona continua recollint premis després que fa només una setmana s'emportés 8 Gaudí. Ara han estat 9 Goya dels 12 els que aspirava. Decisió salomònica, la de l'Acadèmia del Cinema Espanyol en la nit del passat dissabte. Si bé els guardons més importants, entre ells el de millor pel·lícula, se'ls van dur Tarde para la ira, la gran producció de l'any, Un monstre amb ve a veure, va guanyar en categories tècniques i, això sí, millor director per Juan Antonio Bayona. I des de Terrassa també li arribarà un altre reconeixement. L'Ajuntament li atorgarà el Premi Moncunill honorífic pel seu vincle amb la ciutat. El consistori vol reconèixer la trajectòria del director català format a l'ESCAC i també la seva contribució com a exemple d'innovació dins del món del cinema i de les arts audiovisuals. Per cert, que la nit dels Goya també va ser la de l'actriu Emma Suárez, doblement premiada pel seu paper protagonista a Julieta, d'Almodóvar, i de repartiment a la catalana La propera pell, d'Isa Campo i Isaki La Cuesta, que també es va rodar en part a Terrassa. Només Verónica Forqué havia aconseguit aquesta fita i va ser l'any 1988. La colla castellera dels Minyons a Terrassa ja té el seu nou cap de colla, Nani Matas. La colla Malva ha acabat confirmant així la incògnita que arrossegava les darreres setmanes. Matas torna a encapçalar la part tècnica després de dues etapes anteriors. Després d'uns dies d'incògnita, els Minyons de Terrassa ja tenen un nou cap de colla. Nani Matas torna a encapçalar la tècnica Malva 6 anys després i ho fa amb una junta molt renovada. 11 dels seus 21 membres mai abans havien format part d'una junta tècnica i gairebé tots ells tenen menys de 40 anys. Sabem què hi ha, sabem el nivell de la colla, el que ens exigirà, i això ens ha portat a formar un equip molt jove, de gent molt novell, que s'incorpora a l'equip tècnic, amb una clara vocació de futur, d'obrir el camp a noves generacions, que és un dels grans reptes d'enguany. No? Matas ja havia sigut cap de colla dels Minyons en dues etapes. La primera va ser les temporades 2001 i 2002, quan es va aconseguir descarregar el segon 3 de 10. 3 de 10 carregat pels Minyons de Terrassa. I és molt probable que el descarreguin. I al Nani Matas se li pot veure a l'eufòria, que ell està convençut que el descarreguen, i ho faran, i ho faran. Així, en dels Minyons, que ens deia, avui el fem, avui el fem. I sí, tan convençuts que... Sí, sí. Ell mateix tornaria a ser el màxim responsable de la tècnica en les temporades 2010 i 2011. Home, primer un orgull molt gran, no? I és la colla on jo vaig començar, no? I poder arribar un dia a gestionar una colla de l'envergadura de Minyons és un orgull, no? Una responsabilitat, però tot ho assumim amb calma i amb un bon grup de treball com el que tenim, tot és molt més fàcil, no? Altres noms que conformen la nova junta són Eloi Peric, com a sots cap de colla, Miqui Jurado, com a cap de pinyes, i Oriol Vinyes, com a cap de canalla. L'objectiu per aquesta temporada continua sent mantenir el nivell de 10 de la colla, treballar els castells nets i provar noves estructures. Marxem ara fins a Sant Cugat, on el Teatre Auditori ha acollit Insomni, un experiment escènic que fusiona dos mons artístics tan llunyans com són la copla i la música electrònica. L'espectacle neix de la combinació de DJ Code, la copla Sant Jordi i Kulvik per tal de demostrar que la música és un llenguatge sense fronteres. La Cobla Sant Jordi, ciutat de Barcelona, la companyia de dansa Kulvik i DJ Mario Nieto han demostrat aquest divendres la bona entesa que pot haver-hi entre la copla, el hip-hop i la música electrònica. Amb l'espectacle Insomni, l'escenari del Teatre Auditori ha acollit un imaginari oníric on músics i ballarins han fet encaixar estils i disciplines a primera vista incompatibles. Som molt amics de les etiquetes, però l'art no en té d'etiquetes. Per ell no en té, té totes les que nosaltres li posem. I si te deixes estar aquesta premissa, es pot fer absolutament tot. O sigui, es pot interpretar amb hip-hop una sardana i es poden ficar unes bases de música electrònica a sota
d'una obra per a cobla. Va sortir tot molt, molt, molt fluid i després els ballarins simplement, pues, com també tenen gran domini de la música contemporània, etc., es van adaptar força bé. Aquesta producció, que té el suport del Mercat de les Flors i l'Ajuntament de Barcelona, ha fet parada a Sant Cugat després d'haver passat per la Sala Barts, el Teatre Fortuny de Reus i el Monumental de Mataró, entre d'altres. La Reina de les Nieves ha portat la pel·lícula Frozen al Centre Cultural de Terrassa. L'espectacle de la companyia Animagic ha trepitjat a Catalunya per primera vegada. Abans ja havien actuat en d'altres punts de l'estat, com ara València, Múrcia, Àvila i les Illes Canàries. Cues i més cues al Centre Cultural per veure això. El musical La Reina de les Nieves, que ha portat a Terrassa les aventures dels personatges de la pel·lícula Frozen, basada en el conte de Hans Christian Andersen. El públic, el més entregat i amb l'argument més clar. M'agrada molt la Elsa. Quan acaba de cantar, s'ha ficat molt guapa. És la primera vegada que vinc. Però que la Elsa, però que la reina, però és germana de l'Anna. Són dues germanes que una fa màgia i s'enfaden i se separen. Els seus pares moren i després es cuiden a elles soles. Algun personatge preferit o una mica més especial? L'Olaf. Olaf. Per què? Perquè és un ninot de neu. Perquè és un ninot de neu. Les mares i pares també tenien clar l'argument, però potser per un altre motiu. Sí, patim la Frozen, perquè són, ja ho veus, totalment Frozen. A casa, estàvem esperant, desitjant venir... I ja per fi ha arribat el dia. M'encanta. Arriba un moment que ja la tinc una miqueta ja avorrida. Però m'agrada molt. El que passa que ella no ho sap on anem avui, eh? No. És una sorpresa. Hemos perdido el número de veces que hemos visto ya la película. Y la canción, la, bueno, de memoria, porque todo el día están cantando. Entonces lo de hoy era una cita obligatoria. Hem patit molt. A més, inclús ja arriba un moment que les cançons ja te les saps tu. L'espectacle de la companyia Animagic trepitjava Catalunya per primera vegada. Abans ja havien actuat en d'altres punts de l'estat com València, Múrcia, Àvila i les Illes Canàries. Montse Castellà, Sílvia Comas, Meritxell Gené i Ivet Nadal són les Kolontai, que s'han unit per reivindicar la llibertat i la igualtat a través de cançons que parlen de dones que lluiten i estimen. Aquest diumenge a la tarda han actuat a la nova Jascaba de Terrassa en el primer dia d'una nova edició de la programació del Terrassa Música Moderna, que es fa de febrer a maig. Les Kolontai donen el nom a Alexandra Kolontai, que va ser la primera dona ambaixadora de la història en la revolució bolxevic ara fa 100 anys. Amb les Kolontai acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona tarda.